Ràdio Vilablareix presenta la notícia positiva de la mà de Rosa Anticó. L'IDIVAPS obre un nou centre de recerca biomèdica amb finançament privat. Tindrà més de 5.000 metres quadrats de laboratoris i altres espais gràcies a una donació de 9 milions d'euros de la fundació privada Celex. L'Institut d'Investigacions Biomèdiques Agustí Pi i Sunyer, IDIVAPS, ha inaugurat el nou centre de recerca biomèdica Celex, un espai de més de 5.000 metres quadrats a la Facultat de Medicina de la Universitat de Barcelona, que s'ha fet realitat gràcies a una donació de més de 9 milions d'euros de la fundació privada Celex. El mateix IDIVAPS també hi ha aportat prop d'1 milió d'euros de fons de la Generalitat i de l'Instituto de Salud Carlos III. El centre, que funcionarà a ple rendiment a finals d'aquest mes de gener, acollirà 140 investigadors integrats en 23 equips de treball, els mateixos que ja treballaven en altres espais provisionals. Amb el trasllat a l'espai de la Universitat de Barcelona dins de l'Hospital Clínic, però aquests investigadors podran treballar amb millor equipament i tindran la possibilitat de créixer en un futur.